electoral entra en la seva recta final. El proper diumenge, 5.752 servirencs i servirenques estan cridats a les urnes per escollir els 13 representants que configuraran el consistori de Sant Esteve dels propers 4 anys. Uns llocs als que aspiren les 7 formacions que concorren en aquests comicis. Quines són les seves propostes en temes claus com les polítiques socials i l'ocupació o els serveis públics i l'economia? Quina és la seva proposta de model de futur per Sant Esteve? Per donar resposta a totes aquestes qüestions hem convidat els seus caps de llista a un debat electoral que esperem sigui net i respectuós, com s'espera dels representants públics. Comencem ja aquest debat electoral. En primer lloc, donar les gràcies a tots els alcaldables per acompanyar-nos avui i haver acceptat la invitació de Ràdio TV10. Gràcies per acompanyar-nos avui des del Casino de Sant Esteve. És el moment de començar amb les presentacions. Ho farem en primer lloc per Jaume Ripollès, per Locos per Sanes. És un partit de nova creació, per tant és la primera vegada que es presenten a les municipals. Ens acompanya també la Carme Rallo, per Esquerra Republicana de Catalunya. Ella és la segona vegada que es presenta com a alcaldable i a més és l'única dona cap de llista. Tenim també en Pere Devesa, pel Partit Popular de Catalunya, que també és la segona vegada que és cap de llista per la seva formació, que actualment compta amb un regidor al consistori de Sant Esteve. El Bernat Orellana, per Convergència i Unió, que és una de les cares noves d'aquests comicis, juntament amb el Jaume Ripollès, i per tant és la primera vegada que es presenta com a cap de llista per la seva formació, que compta amb 2 regidors en l'Ajuntament de Sant Esteve. Ens acompanya també el Jordi Borrell, per Entesa per Sant Esteve, també amb 2 regidors a l'Ajuntament i que forma part del govern de coalició junt amb el Partit dels Socialistes. A la meva esquerra tinc en Joan Galceran, per Ara i Sempre Sant Esteve, que opta com a alcaldable per aquesta formació per segona vegada i que té 3 regidors en el consistori servirenc. I a la meva dreta tinc el senyor Enric Carbonell, pel Partit dels Socialistes, actual alcalde, i la seva formació té 5 regidors i forma part del govern de coalició juntament amb Entesa per Sant Esteve. Ara els explico una mica la dinàmica del debat. El debat que estem a punt d'encetar ha estat consensuat per tots els partits que avui ens acompanyen. Per això els demano que respectin tant els ordres com els temps que vam acordar. Sé que tenen moltes coses a dir, però sí que els he de demanar sobretot concreció. El debat s'estructura en 4 blocs temàtics, un primer bloc sobre polítiques socials i ocupació i un segon sobre els serveis públics, amb un tercer bloc sobre economia i hisenda i un bloc final on podran plantejar-nos quin és el seu model de municipi. En cada bloc, cada candidat disposa d'un torn inicial d'1 minut i una segona volta de 1 minut i mig per fer les consideracions que creguin oportunes. Acabats els 4 blocs, cada candidat disposarà de 30 segons per a conclusions o per demanar el vot. Si els sembla, obrim ja el primer torn. Obrim, com dèiem, amb el tema de polítiques socials i ocupació i farem aquest primer bloc seguint l'ordre de major a menor representativitat, amb la qual té la paraula el senyor Carbonell. Bé, moltes gràcies. La prioritat en l'àrea de promoció econòmica se centrarà en el que és la continuïtat en la reducció de l'atur. En aquests moments l'atur de Sant Esteve ha baixat ja del 10%, s'ha estat fent política activa directament a les empreses i hem vist que aquesta és una línia de treball que dona els seus fruits. També serà un objectiu important la formació i en aquest sentit he vist que els recursos formatius avui s'esquiven les petites localitats i se concentren en localitats més importants. Hem buscat el nostre braç per fer polítiques de formació, que és l'Escola Jaume Balmes i que en aquest moment es troba ja activa. Els nostres plans se centren en els 2 col·lectius que en aquest moment pensem necessiten un interès específic. D'una banda, els joves i la gent de més de 55 anys, pels quals es prepararan programes específics. Molt bé.
li agraeixo la concreció. Senyor Galceran, és el seu torn. A veure, per nosaltres no és del tot creïble sempre el que es vagi reduint l'atur, perquè mentre hi hagin 400 persones amb atur a Sant Esteve, són 400 persones que estan aturades. Entenem que el tema d'ocupació aquí hi ha d'haver una major implicació, com ja dèiem fa 4 anys, i altres partits que ara governen també ho deien, però no s'ha fet, de dinàmiques perfectament establertes amb les empreses i d'arribar a conveniar per prioritzar el personal local. I en quant a la formació, nosaltres entenem que la formació no es pot deixar en mans de les fundacions privades, que el senyor Enric això ara ho ha omès, unes fundacions privades que no estem d'acord amb la Balmes, que la majoria de recursos dels seus cursos no són reglats, i nosaltres entenem que s'han de fer de cursos reglats i de formació continuada, com la comunitat educativa diu del PQI. Per tant, nosaltres no estem a favor de les fundacions privades, altres que ja estaven en contra ara ja estan a favor, com l'Entesa, i això ja ens ho explicarà el senyor Borig si vol, i per tant apostem per l'escola pública. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Borrelles, al seu torn. Sí, des de l'Entesa estem convençuts que la millor política social que es pot fer és crear ocupació. Aleshores, nosaltres hem apostat d'una forma decidida per tal que el nostre municipi sigui generador d'ocupació i amb aquesta intenció hem estat treballant per tal que tota la industrialització que tenim en els nostres polígons pugui donar aquesta ocupació. Malgrat tot, sempre, tot i que estem per sota d'un 10% de població aturada, sempre hi ha gent que necessita ajudes i amb la línia d'ajudar s'ha fet durant aquest mandat un reglament de serveis socials que l'estem posant en marxa, que està funcionant i que fa que l'ajuda als que més ho necessiten es regeixi per unes directrius clares i netes amb les que tothom hi pot participar. Moltes gràcies. Senyor Orellana. Bé, nosaltres considerem que el Servei de Promoció Econòmica és l'eix transversal per a la qüestió d'ocupació en el nostre municipi. Creiem que totes les empreses del nostre municipi haurien de treballar conjuntament amb la promoció econòmica, sobretot amb el tema dels joves, perquè el que més ens preocupa són els joves. Potser estem parlant d'aquestes 400 persones sobre uns d'aquests 5.500 que són treballadors en actiu, que podrien ser 400 persones són realment importants, però el que més ens preocupa són els joves. Els joves haurien de poder sortir de la universitat, sortir de la seva formació i tenir un contracte en pràctiques. Tenim moltes empreses al nostre voltant que haurien d'agafar aquestes persones per donar-li una oportunitat que els posin al mercat directament a treballar. Volem promocionar també moltíssim els polígons i volem que el polígon Ses Rovires definitivament pugui donar llicències perquè es cregui encara més riquesa. Perfecte. Senyor Devesa. Realment el més important és centrar les nostres forces en la creació de postos de treball i l'important seria, lògicament, és poder captar d'alguna manera les empreses perquè puguin vindre aquí. I sobretot el més important és que les empreses, el primer que es tingui en compte sigui la gent de Sant Esteve de Ses Rovires, que es tingui en compte la gent del poble, que és el més important. Jo, per la meva banda, sempre he estat ofert per fer qualsevol tipus d'ajuts amb tot tipus d'aquestes qüestions i estic per parlar de política real i política del poble. Molt bé, perfecte. Senyora Rayo. Bueno, jo us demano disculpes a tots perquè estic una mica fònica i em costarà una mica parlar, però bueno, intento. Per Esquerra, el comerç de proximitat és imprescindible per crear riquesa, ocupació i benestar en el municipi. Un poble sense comerç és un poble mort i, malauradament, aquí a Sant Esteve molts comerços tanquen al poc temps d'haver pujat les portes. Per tant, cal dinamitzar, consolidar i potenciar el comerç local. També des d'Esquerra promourem l'emprenedoria i l'autoocupació perquè és prioritari crear llocs de feina estables, que es contracti als joves i a les persones més grans de 55 anys i cal crear sinergies entre l'institut i les empreses establertes al poble. Cal potenciar i dinamitzar també la bossa de treball del municipi. I des d'Esquerra estem convençuts que la via per fer polítiques socials és fer polítiques compartides i participatives amb tota la ciutadania.
Volem un poble, un ajuntament obert per tothom i de tothom. Moltes gràcies. Gràcies. Entenem que ha de fer un esforç afegit. Comencem ara un segon torn amb el mateix... Ai, perdó. Senyor Ripollet, té la paraula. Bona tarda. Punt principal abans que ningú. És sincerament incomprensible que amb una població com el Sant Esteve, amb desenes d'indústries i la gran majoria del ram de l'automoció, única que està prosperant en temps de crisi a Sant Esteve, que no hi hagi treball. Hem de parlar empresa per empresa per mirar d'arribar a acords per aconseguir que a Sant Esteve no hi hagi ningú tipus d'atur. No pot ser que empreses com la Seat i Xupa Xups, de gran aportació global, que totes vagin a buscar els treballadors a titres de Martorell i que ningú el vingui a buscar aquí a Sant Esteve. Tenim un servei d'ocupació local de funcionament nefast, que és nefast i conegut per tothom. O sigui, el funcionament d'aquest és impermissible. El següent punt important que seria, que tenim que tractar, és el tema de la gent gran. Hem de trobar una forma perquè els avis de Sant Esteve puguin fer servir una residència que al seu dia es va muntar i es va fer i es va crear per ells i que ara mateix crec que ningú dels que estan aquí, ni jo, podrem fer servir per l'elevat cost que té aquesta residència. Jo crec que ningú d'aquesta sala podrà pagar els 2.000 euros mensuals que val aquesta residència quan siguin grans. Molt bé, perfecte. Comencem el segon torn d'intervencions de minut i mig. Han sortit diverses qüestions, hem parlat de dinamització de comerç, de polígons industrials, d'ajuts socials, de residència de la gent gran. Tenen aquest temps per poder fer les aportacions al respecte. Molt bé, les polítiques socials han de seguir garantint l'ajut a les famílies i fins ara sempre hem sabut trobar les solucions que han fet falta davant els problemes que s'han anat plantejant i aquest és el camí que nosaltres seguirem fent en quant a les polítiques socials perquè el que volem és mantenir l'ampli catàleg de serveis que tenim en aquest moment i que el tenim a disposició de les famílies en totes les seves etapes, llar d'infants fins a la dependència i en aquest cas la residència és un aspecte fonamental. Respecte al que és l'ocupació i els plans dels que parlava, nosaltres volem fer plans d'ocupació específics per gent més gran de 55 anys perquè puguin arribar a tindre una pensió digna en aquells casos en els quals la falta de feina els ho pot impedir i en el cas del col·lectiu jove el Jaume Balmes és fonamental amb independència de la seva classificació perquè és on podrem formar els nostres joves amb convenis en pràctiques a les empreses i que tinguin la possibilitat de poder-hi treballar. Per tant, aquestes són polítiques actives i plans concrets i en quant al comerç local és cert que el que volem nosaltres és que mantinguin la seva ocupació i fins i tot l'enforteixin i per tant treballar per la seva productivitat. Per exemple, la fibra òptica que ja podrem començar a tenir aquest estiu, la formació específica per poder fer la seva feina o, per exemple, aplicacions amb geolocalització que permetin la seva visualització davant les grans superfícies. Aquests són aspectes i aplicacions que ja coneixen perquè ja s'han presentat a l'associació i que, per tant, en el futur pot ser per ells una eina de productivitat i de visualització molt important. Aquestes són polítiques actives, aquestes són polítiques concretes que em sembla que poden tenir nom i cognoms i una identificació perfecta. Moltes gràcies, senyor Galceran. Sí, bé, repeteixo, formació continuada i reglada i pública, malgrat ens hagin fet aquest regal amb la Fundació Balmes de terrenys aquí, evidentment es tindrà que fer servir, però almenys que siguin reglades i continuades. Però sí que hi ha un element important i és que l'Ajuntament ha d'implicar-se amb les empreses perquè aquí, quan parlem de generació d'ocupació, ja la tenim generada. Ja som importadors de mà d'obra, que hi ha molta més gent que ve a treballar aquí que no passin del nostre poble. Per tant, el que falta és una implicació més municipal, més de l'Ajuntament, per tal que et prioritzin el personal local i la gent local de Sant Esteve. Els joves han de tindre feina a Sant Esteve si realment la volen, han de poder tindre també pisos de lloguer que els puguin comprar aquí, que això encara de moment s'ha fracassat aquests 4 anys, i per tant amb això encara hi estem pendents. Una altra cosa és en el tema d'ajuts socials, que evidentment estem d'acord amb l'ajut a les famílies, se n'han de fer molt més, no pot ser que hi hagi una persona que necessiti un bressol que s'ha tirat a la celleria i vagi a la celleria i li diguin que no, i que s'hagi de resoldre en un ple, per tant en un ple perquè se li diu que no, per tant això demostra una burocratització i una falta de sensibilitat que realment a nosaltres ens estranya i per això es va discutir en un ple. Per tant, polítiques socials, en el tema de la residència, evidentment estem en desacord amb l'enorme inversió que es va fer allà perquè no tenia que costar un duro, s'ha de fer més assequible, hi ha d'haver més priorització per la gent i els avis de la gent gran del poble i a més s'han de solventar el contenciós actual que té l'Ajuntament amb l'empresa que ells van contractar en el seu dia. Moltes gràcies, senyor Borrell.
Sí, jo, per animar una mica la cosa, diré que d'entrada m'estranya que el senyor Galceran no conegui quins són els mecanismes dels serveis socials, perquè qui necessita un bressol i realment el necessita sap que a través dels serveis socials això es pot solucionar i es soluciona. El cas que diu es va solucionar tal com està previst. El que passa és que és molt fàcil intentar empastifar els debats. Bé, jo penso que la formació és vital, evidentment, la formació és vital. Nosaltres hem treballat i treballarem perquè s'intensifiqui la formació en el nostre municipi. És veritat que tenim indústria i que aquesta indústria és receptora de mà d'obra, de treball, i per tant val la pena que els nostres joves i no joves, perquè el problema actualment no està només amb els joves, doncs puguin tenir la formació adequada per tal d'atendre aquests llocs de treball. Malauradament, si el polígon Ses Rovires en el seu moment s'hagués activat la recalificació, cosa que el senyor Galceran no va fer, ara potser tindríem més llocs de treball i tindríem menys problemes amb l'ocupació. Bé, nosaltres les ajudes socials hem passat d'ajudes universals a ajudes concretes per la gent que ho necessita, perquè pensem que és molt més just i en aquesta línia estem treballant. Moltes gràcies, senyor Orellana. Parlem de formació i entenem que no només la formació hauria de ser una formació per als aturats, sinó per la gent que també està treballant. I precisament en concret la nostra gent que està treballant, tècnics i especialistes del propi consistori, considerem que ha d'haver-hi una formació continuada dintre del consistori. Creiem que s'hauria de construir i crear un viver d'empreses perquè és essencial per tots aquells emprenedors que vulguin començar una nova empresa, que tinguin els mitjans, no només la fibra òptica, sinó que tinguin un lloc, un despatx, on poder fer reunions, un telèfon, una impressora, on poder desenvolupar les seves tasques més importants. Eliminar la burocràcia, totalment d'acord. Jo crec que hem d'eliminar tota la burocràcia, aquesta amb la que ens agrada viure molt sovint. Respecte al tema de les polítiques socials, en quant a residència, nosaltres estem segurs que podem arribar a un acord de llarga duració, definitiu, amb la pròpia empresa, que garantitzi que els avis tinguin continuïtat, que les famílies que tenen els seus avis allà no hagin de patir si es tanca o no es tanca, i també dels propis treballadors que pateixen pels seus propis llocs de treball. Hem de pensar també en les entitats. Les entitats, en quant a polítiques socials, són fonamentals. Les entitats del nostre municipi han d'estar promocionades, han d'estar dotades de qualsevol eina que sigui necessària per la seva difusió i divulgació. Moltes gràcies, senyor Devesa. Sí, lògicament l'important és el que és la instrucció i el poder desenvolupar el que és la política de llocs de treball. És el prioritari, tenir que volcar-nos amb això, i tot això ens porta que és important que les empreses sàpiguen l'existència de l'Esteve i facilitar-los el màxim possible. En quant al problema del geriàtric, desencallar definitivament el problema del geriàtric, perquè aquí els més afectats sempre són la gent gran que està dintre, que és el més trist del cas. Que estem parlant de coses, de negocis, i realment el problema que tenen és la gent que està dintre. Moltes gràcies, senyora Rayo. Gràcies. Per Esquerra la prioritat són les persones, una vida digna, els mateixos drets per tothom i uns serveis públics i socials de qualitat. Tenim molt clar que s'ha d'atendre a l'emergència. En aquest cas, des d'Esquerra creiem que s'ha de dignificar a les famílies que en aquest moment ho estan passant malament i que depenen del banc d'aliments o de l'ajuda dels voluntaris. Des d'aquí un agraïment a tota la gent que dedica el seu temps lliure a les persones que ho necessiten. Pel que fa al tema d'ocupació, un exemple molt clar que cal canviar la gestió municipal és l'oficina o el Departament de Promoció Econòmica. En primer lloc, dir que defensem i defensarem com funciona, la feina que fa la gent de promoció econòmica. Però és inadmissible que dels 39.000 euros que en el pressupost del 2015 es dediquen
a promoció econòmica el 52% d'aquests 39.000 euros vagi a pagar infraestructura, a pagar el que és el local, i un 10% a pagar l'enllumenat. Amb això ens queda només un 38% per poder fer promoció. Em sembla que això és lamentable i és el que s'ha de canviar. Torno a dir que no tenim res en contra de la feina que fa la gent de promoció econòmica. Se me'n va la veu. També pensem que s'ha de potenciar les entitats i les associacions del municipi i que Sant Esteve té molt potencial. Nosaltres creiem en aquest potencial i només fa falta que tots ens hi posem a treballar. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ripollès. Hola, bona tarda. A mi em fa molta gràcia unes paraules que sentia fa un moment del senyor Borrell, ja que surt el tema dels joves aquí en aquest debat. A mi m'agradaria preguntar-li fa 4 anys, quan no sé si vostès se'n recorden, certes carcerolades que anem fet joves, certs joves que anem involucrar-los amb el seu partit, on com vostès ens proposaven una sèrie de condicions, una sèrie d'objectius, una sèrie d'involucració, on diguéssim que nosaltres els joves ens sentíem involucrats amb cert partit perquè seríem el futur de Sant Esteve, i vostè en una setmana agafa tot aquell vot, el regala al PSC, tot allò que abans vostè no volia, allò ara tot ho firma, portem 4 anys els joves aquí a Sant Esteve que no se'ns estan mirant per res, és com si no existíssim, no tenim treball, no se'ns busca feina. Vivim en un poble on tenim la gran majoria d'indústria. No va ningú a buscar amb aquestes empreses treball per nosaltres. Tenim un servei d'ocupació que és nefast. Tenim una residència que no pot pagar ningú. Ni els meus pares ni jo no la pagarà ningú. Són 2.000 euros mensuals. Això no és mirar per les persones. Aquesta residència no s'havia fet pel poble. Llavors jo no sé en què estem pensant aquí en aquest debat o en aquest poble, perquè no ho entenc. Una residència no podem anar. Uns joves sense futur. Jo sincerament no sé què pensa aquí la gent, però el futur està molt magre aquí a Sant Esteve, i no s'està fent res aquí. Ja està. Queden molt clar les posicions de cadascú en aquesta matèria. Entrem en el segon bloc, que són els serveis públics. És un bloc molt ampli, en el qual es poden tocar moltíssimes tecles. Aquest bloc, el torn de paraula, s'inicia a la inversa, amb la qual comença el senyor Ripollès un altre cop. Hola. En principi vull parlar de l'aigua. Em perdó la paraula. A qui collons se li va ocorrir privatitzar aquest servei municipal? Estem pagant una aigua a preu d'or, com si or sortís per l'aixeta. És una vergonya. Que és més bona que les dels pobles del costat? No ho entenc encara. Això tot per culpa dels senyors d'Entesa, que abans estaven en contra i de sobte ho van afavorir, ho van firmar i ara tots paguem aigua a preu d'or. Per culpa d'ells i molts anys, molta gent com jo, a final de mes no arriba a final de mes, perquè només en les factures que estan arribant d'aigua, cada vegada paguem més de tot, però bueno, tot és car, a preu d'or, caríssim. A sobre, l'any que ve, aquests senyors ens diuen que es volen fotre un impost més, el clavegaram, un impost que me'n recordo jo amb els meus pares, que ja fot un collotau, un tou d'anys que es van eliminar. Ara tornarà un impost nou. A sobre, no l'han posat aquest any, el posem l'any que ve, perquè clar, estem en eleccions, no sigui que ara, clar, que perdem vot. Els contenidors de basures, cada any pugem més el preu. Colló, però cada dia passo per contenidors de basura i estan plens. Paguem un dineral per servei. Estan bruts. No passa ningú a recollir. El fi de setmana la brossa tirada per terra. Tenim a la brigada que està recollint brossa pel carrer i brutícia quan no és la seva feina. Això no és feina de la brigada. Ha exhaurit el seu temps ja. En tot cas, en la segona volta podrà continuar. Senyora Gallo, sisplau. Gràcies. A Sant Esteve tenim una situació complicada pel que fa als serveis públics. Tot a Sant Esteve s'està deteriorant, queda petit o està inacabat. Tenim un poble que se'ns cau a trossos i es posa en pedaços aquí i allà. Durant anys s'ha governat estirant més el braç que la màniga i tenim masses fronts oberts i masses poques solucions. Des de l'asfalt dels carrers, l'enllumenat, la xarxa de l'aigua, el clavegaram, els senyals, els arbres, fins al parc del motor, passant pel servei d'escombraries, la neteja dels carrers i dels equipaments municipals i sense oblidar la biblioteca, un espai que se li queda petit, l'inacabat fòrum jove, un munt de ferralla que es va fer molt bé, l'escola de música, en un edifici insegur i ple de tèrmits, l'ampliació de l'institut que mai no arriba, el promès nou ambulatori, per no parlar de les retallades en serveis socials, escolars, a les entitats i als clubs esportius,
o la residència de Can Serra, que va ser el projecte estrella de les pressades municipals, una residència que va néixer com a projecte faraònic, amb un pressupost de 2,5 milions d'euros i que ha acabat convertir-se en un forat de 14 a 16 milions que els sarrovirens seguirem pagant l'any 2049. Ha exhaurit ja el primer minut, en tot cas, en la segona volta podrà fer les aportacions que cregui. Senyor Devesa? Per suposat, totalment d'acord amb la Carme. El paviment urbà necessita una renovació. Les prioritats tenen que ser tindre ben arreglat el paviment, més que res per seguretat dels cerrovirens, en aquest cas. Els accessos, lògicament, millorables, i el que és l'enllumenat també, manca enllumenat, i sobretot el que són els més punts de recollida, d'escombraria, de brossa, de cartró, de vidre, potenciar una miqueta més perquè siguem un poble com més ecològic millor. Moltes gràcies. Senyor Orellana. Bueno, como yo he venido a hablar de mi libro y no del libro de lo mal gestionado que está hasta ahora el ayuntamiento, me gustaría hablar de las propuestas que nosotros queremos hacer para conseguir reparar toda esa situación, que no olvidemos que venimos de una situación de crisis global, que no solo este consistorio ha sufrido, sino que el resto de ayuntamientos también lo han conseguido, salvo que otros consistorios han conseguido gestionarlo muchísimo mejor, y es por eso que nosotros nos presentamos, porque nosotros creemos que tenemos más capacidad para poder gestionarlo. Nosotros consideramos que el fórum fue un error desde su origen, desde su creación. Se hizo un fórum destinado para un pueblo de unos 20.000 habitantes, y estamos hablando de que hemos crecido hasta los 7.000 y poco habitantes. El fórum no debería estar definido como tal, y lo que tenemos que hacer es redimensionarlo y darle el espacio necesario a nuestras entidades, a nuestros vecinos, y crear una biblioteca como Dios manda, como tienen pueblos vecinos. Moltes gràcies, senyor Borrell. No sé si vol aprofitar també per contestar les al·lusions. Sí, el que passa és que si contesto les al·lusions no em quedarà temps per explicar el que jo crec que he d'explicar. Per tant, obviaré alguns comentaris que es descalifiquen per si sols. Bé, els serveis públics requereixen inversió. Sense diners és difícil mantenir serveis públics. I la realitat és que quan nosaltres vam entrar a formar part del govern el 2011 teníem un pressupost de 24 milions d'euros i enguany hem aprovat un pressupost de 11 milions d'euros. Per tant, vol dir que amb menys de la meitat del pressupost que hi havia el 2011 hem hagut d'estar donant serveis a la població. Jo també lamento la situació d'alguns carrers, lamento que s'hagi hagut de reduir determinats serveis, però gestionar vol dir fer allò que pots fer amb els recursos que tens. Si altres no haguessin fet la festa, nosaltres ara no hauríem d'estar pagant la festa. Resulta que la paguem perquè altres es van divertir quan hi havia molts diners. Després parlarem d'Hisenda. Moltes gràcies, senyor Galceran. Sí, bueno, la festa no sé qui la va fer perquè recordo que la festa alguns fa 9 anys i mig que no hi som i quan vam començar la festa no n'hi havia cap perquè hi havia 3 carrers en el poble. Per tant, tot es va haver que créixer. Mai hi va haver dèficit, sempre va haver superàvit i es va fer tot, quasi tot el que hi ha ara. Quasi tot el que hi ha ara. Per tant, de polítiques industrials no en parlaré, que m'ha mencionat el senyor Borrell, que sempre en té moltes ganes, però és que, esclar, totes les indústries que hi ha, salvo la que hi ha ara de Decathlon, que és un gran magatzem, tot bé del que es havia fet abans i previst abans. Per això som importadors de mà d'obra. Serveis públics, que estem en aquest punt. L'aigua, efectivament, m'hi sumo, que estic cansat de dir-ho, l'aigua no es tenia que haver privatitzat mai, era una aigua que tenia superàvit, no tenia dèficit. El senyor Borrell i l'Entesa ja estaven totalment en compra el 2010, però en un moment que van entrar, actualment s'hi van posar a favor, com la Fundació Balmes, que també que era privada, també hi estaven en contra, que inclús tenien estranys interessos a Guinea i no sé quants disbats van dir, els tinc aquí apuntats, evidentment. Després també hi estan a favor. Ara també es privatitza el clavegram, evidentment ells també voten a favor, creen una nova taxa, evidentment també, més impostos. Ha esgotat el temps. Això és l'Entesa, al revés del que van dir. Senyor Carbonell, és el seu torn. El segon torn el dedicaré a parlar de l'aigua. El que vull comentar és que és evident que
Si parlem dels serveis i ho fem des del punt de vista de qui està governant, cal prendre decisions, perquè els recursos és evident que han sigut limitats. En aquests últims 4 anys es va fer un esforç més gran el 2007-2011, però en aquest no ha estat possible. No obstant, hem mirat de poder-los continuar prestant amb la menor afectació possible, però jo trobo a faltar una reflexió de com hem de gestionar els serveis públics, perquè s'ha de trobar una manera de millorar-los, de modernitzar-los, de gestionar-los, de finançar-los. Per tant, i després arribarem a l'apartat econòmic, cal preparar el municipi per tenir l'economia perquè puguem fer això. Si no, no ens serveix de res queixar-nos si no tenim els recursos. En aquests 4 anys hem de reurbanitzar carrers i volem dedicar recursos a això, amb voreres estretes, arbres que afecten els serveis, que malmeten la infraestructura, mancats de mobilitat, productes d'una època en la que això no es mirava o no hi havia prou atenció. Hem de millorar la recollida d'escombraries, l'enllumenat, corregir passos elevats. Hi ha molta feina per fer i molts recursos a dedicar-hi. Moltes gràcies. Bé, com comentàvem, és un tema molt ampli, els serveis públics, ha sortit qüestions com l'aigua, l'arranjament de carrers, la recollida d'escombraries, els serveis que podria prestar al fòrum. En tot cas, tenen 1 minut i mig més per poder fer aportacions. Senyor Ripollès. Amb el mateix tema? Sí. A veure, jo sincerament m'estic escoltant i no sé si estic vivint en un altre poble o en una altra pel·lícula. M'esteu parlant del tema de serveis públics. Els serveis públics porten 4 anys que són nefastos. Basures, cada vegada paguem més, cada vegada s'empitjora el servei. Ja no són només les basures. Ara m'esteu dient que si es tenen que arreglar xarxes, que si es tenen que arreglar carrers, si s'han de tapar forats. Això fa 4 anys que es tenia que fer. Ho esteu fent ara l'últim mes. Jo ho estic veient, això. Durant 4 anys ningú ha tapat forats. Els esteu tapant ara els forats, Llavors això per què? És per eleccions? Per guanyar el vot? O és que, clar, a veure si m'ho contesta el senyor Borrell, perquè és que igual els de la sala no ho entenem. Potser, igual és que jo visc en un altre poble. Parlem del tema de l'aigua. Em dieu que esteu millorant xarxes i que esteu millorant el servei de l'aigua. Collons, si porten la mateixa xarxa durant 4 anys, cada vegada hi ha més rebentors, no esteu arreglant el terra, ni les xarxes, ni foteu res. I a sobre encara ens dieu, i teniu el morro de dir-nos, que això és per arreglar els serveis del poble i perquè es millori el servei del poble, ara que sí carrers, que estan malament els carrers, doncs hi porten tota la vida malament. Si ara baixem al carret amb la dona i no hi ha cera que pugui anar recta per la cera, ja no parlem d'un invàlid, però és que això no ho heu arreglat amb els 4 anys que porteu. No, 8 anys porteu ja, 8 anys, 9. I ara dieu que... Bueno, se m'ha acabat el temps. Li agrairia, si us plau, que mantingui el respecte per la resta d'alcaldables. Senyora Rayo. Gràcies. Per nosaltres és inacceptable que la majoria de projectes que s'han fet al poble comportin un augment del pressupost inicial i que aquest fet l'acabem pagant tots els serrovirencs. El deute que té ara l'Ajuntament no és un deute exclusiu de vostès, sinó que és un deute que tenim cada un dels serrovirencs. I a més n'estem pagant les conseqüències d'aquest deute, perquè tots els serveis públics estan reduïts o estan minvats. Amb tot això, a més, el consistori actual ens deixa un ajuntament emmanillat, perquè aquestes darreres setmanes us heu dedicat a signar convenis i contractes amb serveis i entitats, amb la qual cosa deixeu molt limitada la capacitat del nou consistori que pugui entrar a partir de la propera setmana. Des d'Esquerra, però, ens comprometem a revisar tots els contractes públics, renegociarem i el renegociarem amb la finalitat de millorar els serveis, analitzarem les inversions i els projectes inacabats per donar-los una sortida realista i viable. I una altra cosa que us volia comentar, que a més també és inacceptable, el tema de la privatització dels serveis públics, com el tema de l'aigua. És un bé comú que heu posat en mans d'una empresa privada per la vostra mala gestió. Llavors això pensem que és inacceptable i que els serrovirens paguem els nostres impostos i exigim uns serveis públics de qualitat. Moltes gràcies. Senyor Devesa, en seu torn. Sí, la veritat és que els augments tant de l'aigua com de les escombraries han sigut bastant notables i això és una cosa que preocupa i reflecteix. De totes maneres, jo penso que tot es pot millorar, tot es pot parlar, tot es pot fer. Jo emplaço a l'Ajuntament, els que hi siguin, els que siguin ara i els que siguin després, que tinguin la prioritat en salvar el poble d'aquesta manera.
Jo, per la meva banda, per la meva part, és una bestiesa, no? Però jo un dia em vaig veure una senyal que estava despintada i la vaig pintar. Vull dir, bueno, suposo que és una tonteria, però vull dir, si tots també aportem alguna cosa, en comptes de queixar-nos tant, fem, que és important. Moltes gràcies. ¿Acaba la intervención? Sí. Señor Orellana. Sí, bien. Escucho hablar a todos del tema del agua y me gustaría recordar que al final quien fue al juzgado a poner la denuncia fue Convergencia y Unió, pero no porque estuviera en contra, sino porque consideraba que en ese momento no se había hecho como se tenía que hacer. Tampoco estamos a favor. Lo que sí que queremos es que se consulte con el municipio y que el municipio sea el que decida. El agua, ahora hace un momento el señor Carbonell hablaba y decía que qué propuestas podríamos tener. Pues hace poco estuve en Camprats, en la Épica, y esa señora pagaba 600 euros cada mes de agua, por un consumo que casi no hacía. Quizás lo que deberíamos hacer son estudios por nuestros técnicos para que esa persona no pague esa cantidad de agua porque realmente no lo ha consumido. Como estamos hablando de servicios públicos, para nosotros es muy importante el Complex. El Complex da mucha vida a este municipio y creemos que podríamos potenciarlo bonificando horarios del propio Complex para facilitar, para eliminar la saturación de horas que puedan haber en determinados momentos. Además, hablar también del tema de la seguridad y la movilidad, que yo creo que son temas muy importantes que se han de normalizar al estilo europeo. Y, bueno, pues en definitiva hablar de la deseadería. La deseadería se ha de realizar tal y como en otros municipios lo están haciendo, como puede ser Barcelona. En la tipología de deseadería de Barcelona es una deseadería real. Se ha de bonificar a la gente que realmente utiliza la deseadería. Moltes gràcies, senyor Borrell. Sí, aviam, algunes precisions de coses que s'han dit. A la deixalleria hi ha bonificacions. Vostè potser no ho sap, però n'hi ha. Els contractes que s'han de revisar, evidentment, sempre s'han d'anar revisant, però durant aquests 4 anys hem revisat tots els contractes que hi havia i això és el que ha permès que passéssim d'un pressupost de 24 a 11 milions, perquè això no es fa amb una vareta màgica, això es fa amb una bona gestió, que és el que hem fet. Amb el tema de l'aigua, a mi em fa molta gràcia les solucions màgiques. Vostès saben, i si no ho saben ja els hi dic jo, que el 2010, quan es va cedir la gestió de l'aigua a una empresa privada, es van cobrar 4,5 milions del cànon per fer aquesta cessió. En aquest moment és impossible tornar aquests 4,5 milions. Per tant, el que digui que ara no s'ha de privatitzar i que s'ha de portar directament des de l'Ajuntament, que ens expliqui, sense fal·làcies, com es tornen aquests 4,5 milions d'euros més les inversions que cal fer per tot el temps que no s'ha fet manteniment en la xarxa de clavegueram ni la de distribució, del qual aquí hi ha alguns responsables que això hagi sigut així. Ara s'arreglen forats de carrers, perquè en aquest moment hi ha subvencions de la Diputació destinats a arreglar forats dels carrers i les subvencions són ara, no han sigut abans. De tota manera, se m'ha acabat el temps, ho lamento. Volia parlar de serveis a les persones, però... Pot aprofitar en una altra de les intervencions. Senyor Galceran. Resulta que ara, segons diu el senyor Borrell, ja no en tenim ni per tapar forats, perquè hem d'esperar que la Diputació ens doni per tapar forats, ho acaba de dir vostè, el qual denota com estem econòmicament. Mira, escolti'm, si no s'ha fet manteniment, o no s'ha fet arranjaments de la infraestructura de l'aigua, que no ha passat res, simplement va pitjor, ha sigut en aquests 9 anys. Abans s'havien fet i s'havien anat creant i s'havien renovat totes les infraestructures del municipi perquè a més no hi havia res, tot era nou. I per tant no és cap excusa aquesta. A més, vostès han aprovat només per 5 anys la nova empresa l'inversió de 2.300.000 euros, que vol dir 400.000 euros anuals. Això pot fer-ho perfectament l'Ajuntament. Això és una fal·làcia, és mentida. Per tant, es pot perfectament municipalitzar l'aigua i nosaltres ens comprometem. És més, l'aigua avui, perquè ho sàpiga, la gent no ho sap, és municipal. No ho diuen, però és municipal perquè la sentència és de suspensió i per tant, a l'endemà que s'entrés un nou govern, aquella aigua seria municipal. Punto.
Després negociaríem l'empresa de com se li tornen, però seria així. Una altra cosa, bessures, vostè diu, no, ja renovaran. No, les bessures ja es tenien que haver renovat la neteja viària i li veu prorrogar 2 anys voluntàriament. Li veu baixar el preu a pagar, veu augmentar la quota a pagar la gent, veu reduir el servei de neteja i de recollida de brosses, fent pagar més la gent i prorrogar-li 2 anys més amb ells, a part de pagar-li menys per compensar-los, quan ja hagués pogut fer el concurs de la nova empresa. No li heu fet perquè hi teniu, es veu, molta amistat. Els serveis no es fan així i no es corresponen així. Es poden fer millors serveis, sempre hi havien sigut. Avui fot pena a l'Ajuntament de Sant Esteve els carrers i les bessures de Sant Esteve. És el pitjor de tots els pobles de la comarca. Ha exhaurit el seu temps, senyor Carbonell, per tancar aquest bloc. Sí, jo tampoc em cansaré de repetir, davant de la seva insistència de privatitzar, que un servei públic mai es pot privatitzar. Les taxes les aprova el ple i, per tant, hi ha sistemes de gestió, que és una cosa molt diferent. A veure si tinc prou temps per explicar una cosa. Fins l'any 2005, l'aigua a Sant Esteve la comprava a 20 cèntims al metre cúbic i la facturava a 47 al primer tram, és a dir, més del doble. En aquestes condicions jo crec que es pot fer una molt bona feina, és molt fàcil. En aquest moment, i no perquè sigui l'Ajuntament qui hagi posat el preu, sinó la Generalitat a través de les concessions en gestió amb alta, la paguem a 90 cèntims i el primer tram el venem a 74. Per tant, estem venent el primer tram més barat del que ens costa. L'any 2005 la cobràvem a més del doble del que ens costàvem sense fer inversió. I ara voldria fer-los una reflexió. Un terç de l'aigua de Sant Esteve la consumeix Brians 1 i Brians 2. Un terç. Són 600.000 euros l'any, que paga el Departament de Justícia, la Generalitat, que la paga amb un any de retard o més. Algú s'imagina, vostès, que estan aquí per voler responsabilitzar-se de la gestió pública i sentats en aquesta cadira que en aquest moment ocupo, creuen que l'Ajuntament està en disposició de suportar financerament 600.000 euros d'impagats quan estem veient totes les necessitats que té el municipi? D'això em referia, que ens correspon fer una reflexió sobre els serveis públics i la millor manera de prestar-los. Moltes gràcies. Acabem aquest segon bloc i obrim ara un altre que segur que també aixeca passions, que és el d'Economia i Hisenda, i més en aquests darrers anys que han estat marcats per la crisi i, per tant, tots els temes econòmics s'han convertit en prioritaris per les formacions polítiques. Obre aquest torn de paraula al senyor Carbonell. En aquests moments, com ja sabem, estem en un pla d'ajust i la prioritat és deixar-lo enrere el més ràpidament possible. Per tant, és molt important que a partir d'aquest moment escollim molt bé el destí de cada euro extraordinari que ingressem. En els propers 2 anys, l'única via extraordinària d'ingrés important i significatiu que preveiem és l'aprofitament que ha de vindre de Can Margarit. Per tant, el meu compromís és que amb aquest aprofitament i en els primers 2 anys el 70% de la deuta actual quedi reduïda. Què aconseguim amb això? 1 milió d'euros aproximadament cada any, els quals s'han de dedicar a la millora dels nostres carrers, dels serveis, el que parlàvem, recuperar les ajudes a les entitats que dediquen el seu temps a la cultura, a l'esport, a la música, i a reduir també els impostos que paguem, com per exemple el de l'IBI, amb l'objectiu que en aquest període 2015-2019 la quota que es pagui finalment no sigui més alta que en el 2015. I en quant a polítiques fiscals, el que pretenem és reduir la taxa de llicència d'activitats per fer més atractiva l'oferta de Sant Esteve en la implantació d'activitats. Moltes gràcies, senyor Galceran. Sí, i en Economia i Hisenda la veritat és que nosaltres hi discutim molt perquè tindríem que començar dient que per fer una feina ben feta i per dir-li a la gent que es vol gestionar bé tindrien que dir com es gasten els diners. I clar, costa molt dir això, perquè resulta que en 4 anys no ens han ensenyat ni una factura, malgrat demanar-la. Tinc aquí totes les instàncies, li puc ensenyar. Tinc inclús el síndic de greuges de fa 2 mesos on te diu el flagrant incompliment, evidentment, de l'Ajuntament de Sant Esteve. No ensenyen cap factura. No sabem ni el rescat d'Hisenda que va pagar els proveïdors que ells no podien pagar el 2012-2013 de 10 milions i mig. No ens han ensenyat cap factura. Sort, menys mal, que ja són d'esquerres i que n'hi ha un que es deia que era l'Aladí de la transparència municipal. Quina confiança pot comportar en un poble i en una gent quan no ensenyen les factures que els reclamem permanent. Per tant, la gestió d'Hisenda, algú hi deu haver de molt fosc que això no sigui així. Escolti'm, la gestió d'Hisenda va molt malament perquè es van fer el disbarat de haver de pagar una residència que no tenia que costar €1 a l'Ajuntament de Sant Esteve, que és la primera part important, i que ha comportat, que abans s'ha dit aquí, quasi 16 milions d'euros. Ho podrà ampliar en el segon torn? Sí, és el que... Després continuarem. Molt bé. Disposarà d'1 minut i mig més per ampliar-ho. Senyor Borrell.
Bé, l'apartat d'Economia i Hisenda és d'aquells estimulants, per dir-ho d'alguna manera. Quan nosaltres vam entrar el 2011 hi havia un deute amb els bancs de 8 milions d'euros i un deute amb factures d'aproximadament uns 12 milions d'euros. Les factures eren acumulades de diversos anys enrere. Per tant, partim d'una situació d'un ajuntament fortament endeutat. I la nostra obligació és sortir d'aquest deute i poder donar serveis a la població. Durant aquests 4 últims anys hem reduït el deute amb els bancs amb 3 milions d'euros i estem pagant les factures a través del fons de l'Estat que va adelantar aquests diners. Tot això ho hem fet sense deixar de donar serveis. Serveis que no han sigut tan eficients com haguéssim volgut, naturalment, però era una obligació per nosaltres tornar aquests diners i poder-nos situar el marcador a 0 per engegar, que és el que farem aquests 4 anys vinents. Marcador al minut, senyor Orellana. Molt bé. Per nosaltres l'economia i la hisenda és una cosa que no hauria de ser gens complicada. Hauria de tractar-se com fem a casa, com una família, quan intenta arribar a final de mes i gestiona els seus propis recursos. Doncs així hauria de ser l'Ajuntament. L'Ajuntament hauria de pensar que els diners que manega són dels seus propis i no de la resta dels veïns. Nosaltres pensem que la nova forma de governar ha de ser transparent, d'una manera transparent completament. Nosaltres fem propostes dintre del nostre programa com la de que cap familiar nostre treballarà dintre de l'Ajuntament, fent un exercici excessiu de transparència perquè consideren que dintre de l'Ajuntament és un ent que no és una ETT, sinó que és per donar gestió dintre del propi municipi. Hem de pensar també en el tema de la fusió de les regidories, que veig que se m'acaba el temps i ho explicaré després. Molt bé, gràcies. Senyor Devesa. Sí, bueno, en aquest cas, gràcies al Partit Popular, tinc que dir que és la primera que ho dic, encara no havia dit les paraules, però bueno, que se sàpiga, es va poder reduir el deute amb els proveïdors, amb la qual cosa els comerciants, i suposo que els de Sant Esteve, va aconseguir una miqueta més de tranquil·litat. Vull dir, això és una cosa que és real i, bueno, en aquest cas que se sàpiga. Gràcies. Està la intervenció? Molt bé. Senyora Rayo. Des d'Esquerra volem apropar l'execució del pressupost a la ciutadania amb una gestió dels recursos de forma eficient, eficaç i transparent, sobretot transparent. Que no hi hagi dubte d'on venen i on van els recursos. Que no hi hagi dubte sobre les empreses públiques que gestionen els equipaments municipals. Que no hi hagi dubte de com s'administren els espais i els equipaments municipals. Cal aplicar mesures de racionalització de la despesa pública. Des d'Esquerra ens comprometem a revisar el pressupost, els ingressos, a buscar nous finançaments i a controlar els actuals, a reajustar les despeses, a renegociar totes les càrregues financeres i molt especialment a centrar-nos en inversió social. Us recordo que us he dit abans que l'important per nosaltres eren les persones. Insisteixo de nou, en aquest Ajuntament cal transparència i participació ciutadana per davant de tot. Moltes gràcies. Senyor Ripollès, tanca aquest primer torn. Hola. Amb gestors cobren 80.000 euros l'any, no m'estranya que tinguem crisi aquí al poble. I que tinguem deute aquí al poble. Dieu que si tenim crisi. Jo la crisi la veiem aquí, a tots aquells que paguem cada mes. Jo a l'Ajuntament no em veig de crisi. Crisi hi ha a Masquefa, a Martorell, a tots els pobles que tenim al voltant tenim crisi, però tots prosperen. Aquí no prosperem. No ho entenc. Impostos caríssims que s'han de baixar. Per què no s'ensenya la deuda municipal en nom i cognoms? No en cobren ni els del motor. Em parleu de la paraula on collons estan els diners que diu el senyor Carbonell en un escrit que estaven pel tema del fòrum. On han anat a parar? Qui se'ls ha gastat? Com s'han gastat? En nòmines? No ho sé. Això és fictici, Per què segueix parat aquest conegut Dragon Khan? Que abans tothom quedava al casino i ara tothom queda al Dragon Khan, aquest massijo de hierros. Com no s'ha acabat encara això, si hi havia escalers per acabar-ho? Jo com ciutadà del poble, ja no com polític, això no ho entenc. Valia la pena carregar-se una piscina per fer això? Podrà continuar fent preguntes en la segona volta. El senyor Carbonell potser li dona alguna resposta.
L'única discrepància que manifestaré amb el Jaume és dir, el de "oh collons" segur que no ho he dit. Això segur que no. Bé, a mi em correspon, penso, donar esperança sobre quin és el treball i quines són les perspectives que tenim de futur, perquè això hi he treballat els últims 8 anys per tenir una alternativa al que havia estat tradicionalment l'ingrés econòmic de Sant Esteve per la via del creixement residencial. La feina ja està feta, està donant el seu fruit, tenim un polígon que està, en aquest cas, ja urbanitzant-se, i això ens aportarà pel cap baix, quan estigui consolidat, i estic parlant dels pròxims 3-4 anys, ben bé 2 milions d'euros d'ingressos a l'any. En aquest moment, l'ingrés directe del pressupost és del 50%. Necessitem que almenys hi hagi un 70% per poder prestar tots els serveis dels que estem parlant amb eficàcia, i això no ho cobrirem amb impost directe dels veïns i veïnes que ja han arribat al seu límit, sinó que ho cobrarem amb un nou ingrés que provindrà de l'activitat econòmica i amb totes les oportunitats que això a tots ens donarà. Moltes gràcies, senyor Galceran. A veure, la creació de lo que parlem de l'economia Hisenda, evidentment, aquí el pla d'ajust fins i tot va ser retornat per Hisenda. Som un municipi 16 de tots els de Catalunya que es va retornar pla d'ajust perquè ni Hisenda se'l va creure i s'ha tingut que fer un de tutelat per la Generalitat. 10 milions i mig en proveïdors i, per tant, això són factures dels 5 anys anteriors, no cap deute heredada. Jo no tinc cap deute heredada aquí ni en soc responsable, que no sigui d'haver deixat l'alcalde actualment, amb el qual, evidentment, no hi estic a favor. Aquesta sí que és una deuta que vaig deixar aquí en el poble i per això estic aquí. Ara bé, el Sant Esteve té molt de futur, però sempre i quan hi hagi una capacitat de gestió que no sigui la que hi ha actualment. No és bo i no és ni molt menys bo que al polígon de Can Margarit hi hagi 60.000 metres per un supermagatzem que evidentment no aporta valor afegit i ha consumit un territori extraordinàriament gran, que és un autèntic desastre el que s'ha fet allà. Evidentment ja està fet i es tindrà que intentar aprofitar el màxim possible, però no és el millor per un poble. No és el millor per un poble el que s'ha fet allà. I menys quan es vegi la superrotonda que tindrem aquí en el Trencall, que ara l'amaguen, la veureu a partir del mes que ve que l'han de fer. Veureu tot el trànsit que vindrà de Sant Llorenç cap aquí, polígons industrials nous que s'han qualificat. Quan es faci la superrotonda, i dic super, que super, és de les més grans que hi poden haver en el Trencall, es trenquen les visuals del poble, hi ha una nova carretera, accés cap a Sant Llorenç, tot a Sant Llorenç també vindrà cap aquí, hi ha nous polígons que esperen aquesta rotonda, que per això la paga de gratis pel poble al promotor, i evidentment es trencarà el que és l'actual entrada de Sant Esteve, que a mi personalment em sap molt de greu perquè soc fill d'aquí. Li he donat el temps afegit. I es havia aguantat tot aquest poble, les visuals fins ara, senyor Borrell, el seu torn. Sí, no, jo voldria aclarir que sembla que el sabotatge no és per un sol. Tenim algun problema tècnic, suposo que podem resoldre? Sí, podem continuar? D'acord. Bé, no, jo el que sí que voldria aclarir és que el deute ve de lluny. Ja estem pagant una indemnització per una llar de la gent gran que es va tancar, que la va tancar el senyor Galceran, i això, una sentència judicial, doncs són 300.000 euros que estem pagant. Estem pagant una factura del complex esportiu que estava amagada en un calaix d'1,5 milions generada pel senyor Galceran sense aprovació ni del ple ni de ningú. Estem pagant 1.250.000 euros per haver canviat la residència de lloc, una residència que el senyor Galceran volia fer a la Gleva amb uns amics del poble i que després es van desdir i van anar a un altre lloc. Per tant, aviam, el deute és responsabilitat de més d'una persona i algú que ara s'escaqueja té una part de responsabilitat important d'aquest deute. Durant aquest temps nosaltres hem estat invertint en 4 anys 1 milió d'euros amb la llar d'infants, que considerem que és un servei prioritari i que la Generalitat ha deixat de fer aportacions i, per tant, ens ha tocat fer aportacions a nosaltres i a les famílies. Agraeixo a les famílies i agraeixo a les entitats que han fet funcionar els serveis amb l'ajuda que nosaltres els hem donat d'infraestructures, però posant-hi ells molta feina, molta voluntat i fent que tinguem uns serveis personals, que abans no he pogut dir-ho, que jo penso que són l'admiració de tota la comarca. Jo felicito des d'aquí a les entitats. Moltes gràcies, senyor Orellana. Bé, abans no sé si hi ha sabotatge, no? Aquí, hola. No, en tot cas seria per tothom. Abans de res, dir que coincideixo amb el senyor Carbonell quan deia que hem de deixar al darrere el pla d'ajust. S'ha de deixar el més ràpid possible, perquè això és el que està ofegant el consistori. En quant als temes de transparència, afegir els 2 punts més que hem posat en el nostre programa,
que són el tema de les indemnitzacions als plens. Els plens, això ha sigut una cosa molt criticada i amb molta raó, és que un ple té la mateixa indemnització que se li paga a un regidor, sigui de 5 minuts com si sigués de 3 hores que hem arribat a fer plens tan llargs. Nosaltres el que proposem és que els regidors haurien d'estar indemnitzats per temps. Parlem també de fusionar regidories, senyor Borrell. Parlem de fusionar regidories i li dic a vostè perquè m'han explicat moltes històries d'anteriors regidors que n'hi havia que tenien un sou per regidoria aproximadament de 60 euros, 80-60 euros, i que se'ls va obligar d'alguna manera perquè va ser criticat que si els baixessin aquests 20 euros que al final els pobres els van baixar. Però quan vostè va arribar, dintre del seu pacte, va anar a demanar que cada regidoria tingués un sou de 300 euros. Nosaltres pensem que actualment hi ha 19 regidories i aquestes 19 regidories es podien fusionar, que no eliminar. El que pensem és que podem traspassar-les a 9 regidories i que un mateix regidor podria tenir aquestes mateixes regidories, però compartides. Per últim, volem parlar de l'IBI. L'IBI, volem congelar l'IBI i creiem que és possible l'IBI. No és una qüestió electoralista. Pensem i ho hem treballat moltíssim. L'IBI no es pot pujar en els moments tan difícils com són en l'època actual de crisi. Queda clar, senyor Orellana. Senyor Devesa, és el seu torn. Sí. Per suposat, el que són tema d'impostos es té que fer una revisió i sobretot molt important. Però és curiós perquè si tots volem el millor pel poble, per què no som capaços de posar-nos d'acord? Això és una pregunta i una reflexió que faig jo. Estem mirant de discutir el màxim possible, però no trobem la solució. No ho sé, això és una reflexió, cadascú que l'agafi com vulgui. Sí que és important reclamar, jo reclamaria, insistiria molt en reclamar a la Generalitat que compleixi amb els seus compromisos de pagaments i que es posi al dia amb tota aquesta qüestió. Res més. Moltes gràcies, senyora Ralla. Gràcies. Segons el Ministeri d'Economia i Hacienda, el deute viu de l'Ajuntament el 31 de desembre del 2011 era de 8,5 milions d'euros i 2 anys després aquest deute s'havia incrementat passant a ser de 17 milions d'euros. Això dintre d'aquesta legislatura. Dels 8.116 municipis que té Espanya, Sant Esteve ocupa la posició 117 en el rànquing de deute per habitant. Tenim 8.000 municipis que estan darrere nostre. Quan us vaig comentar aquesta informació amb l'equip de govern em vau dir que era falsa. Fa uns dies vaig entendre el perquè d'aquesta afirmació vostra i va ser en veure un dels fullets, dels fulletons que heu fet per la campanya electoral, en el qual dèieu que el deute el 2011 no era de 8 milions, com deia el Ministeri, sinó que era d'aproximadament 26 milions d'euros, el que equival a 4.000 euros per Sarrovirenc. I el problema no acaba aquí, o sigui, no és el deute que tenim, sinó el problema és la capacitat de l'Ajuntament per subsanar aquest deute, que sembla que ara en aquests moments no existeix. De fet, el govern central, després de deixar-nos el rescat per pagar els proveïdors, no es va aprovar el pla d'ajut i estem intervinguts i sense poder fer cap tipus d'inversió fins que no ajudem el deute. Llavors, jo us demanaria a tots que deixem de fer demagògia, que ens posem a buscar solucions, que no pot ser que la major part dels ingressos que té aquest municipi siguin per pagar deutes, hipoteques, rescats i interessos. Insisteixo, transparència, participació i busquem solucions als problemes de Sant Esteve. Moltes gràcies. Tanca aquest bloc econòmic el senyor Ripollès. Això no és demagògia, Jordi, 2 milions d'euros invertits en la llar d'infants? 1 milió? Una llar d'infants d'on s'escapen nanos i no passa res? 1 milió d'euros y no es capaz de posar un conserje? Sí, 2 niños escaparon de 2 años y no pasó nada. ¿Sabes cuál fue la solución? Poner un muelle en la puerta. 1 milió d'euros t'has gastat allí i la solució és posar un moll a la porta? Mira, s'acaba el minut perquè no cal seguir-hi, Tela, Sí, tinc més? Sí, Impostos. Realment, què pagueu a final de mes? Us pugen a l'IBI, us pugen l'aigua, us pugen els serveis que esteu pagant anualment de basures, de tot. Crisi és nostra. Amb ells els veia que tinguin crisi ells. Tenen crisi. Crisi jo que no arribo a final de mes i no puc pagar l'IBI, no puc pagar l'aigua. Això, nosaltres és el que tenim que canviar, tots nosaltres això. Per què ens diuen que hi ha crisi? Crisi per nosaltres, per ells no, Ja està.
Doncs encetem ara el darrer bloc temàtic. Aquest l'hem plantejat com a quin és el model de municipi que ens plantegen cadascuna de les formacions que concorren en aquests comicis. Quines són les principals línies estratègiques que posen sobre la taula. Coneguem quins són aquests models. Comença el senyor Ripollès, sisplau. Volem un Sant és on es faci poble, que es miri pel Sarrovirenc, un ajuntament ben organitzat i coordinat, i no ple d'enxufisme, on la meitat dels treballadors l'únic que fan és jugar al candi o a saber el que fan. Un alcalde totalment dedicat al nostre poble i que no tingui unes altres feines, que evidentment tothom sap. Un alcalde que no es mogui pagant la benzina de la nostra butxaca amb el seu cotxe oficial. Un Sant Esteve que recuperi festes perdudes i privatitzades, que ara no n'hi ha ni una, ni pels joves. Ara hi ha excuses que no es fan festes pels joves perquè etcètera. Un poble on l'Ajuntament no entri en conflicte amb tothom. Un poble lliure per viure i per treballar. Un poble on l'única fi no sigui pagar impostos. Un poble on hi hagi més involucració en sanitat i educació. Un poble on es millorin les infraestructures. Un poble on hi hagi major seguretat i no es paren de robar. Un poble on les urbanitzacions també existeixin, que estan abandonades totes. El camp de golf és nefast. Un poble on els salaris de l'Ajuntament no siguin extraorbitats. Una sola gestora cobrant 80.000 euros l'any. Un poble on els animals també importen. No es mira per ells, zero. Un ajuntament amb transparència i involucrat amb tots els col·lectius. O sigui, que es faci poble, i no s'està fent. El convido... Pensava que continuava la llista. En tot cas, el segon torn podrà seguir. Senyora Rayo, ara és el seu torn. Gràcies. Des d'Esquerra volem un municipi transparent, que tingui un ajuntament amb parets de vidre, que rendeixi comptes als ciutadans per tal que aquests puguin avaluar la feina que l'Ajuntament està fent. Volem un municipi participatiu, on la ciutadania pugui intervenir amb les decisions del dia a dia. Volem un municipi cohesionat socialment, sostenible, emprenedor, republicà, amb igualtat d'oportunitats i els mateixos drets per tothom, amb uns serveis bàsics garantits i de qualitat, on es recolzi a les entitats, a les associacions, als comerciants, a la gent del poble en definitiva, on es busquin solucions a les necessitats que pateix cadascun dels barris del municipi i on implicarem els sarrovirencs per tal que visquin el nou Sant Esteve com quelcom propi i pel que val la pena treballar. El nostre model de poble és l'alternativa al model obsolet que en aquests moments tenim i que la ciutadania fa temps que demana canviar. Perdoneu, però és que em quedo sense... Moltes gràcies. Senyor Devesa? Sí, per suposat, el més important és un ajuntament que ha de ser totalment transparent, on totes les comptes siguin totalment a l'abast de tothom i hi hagi una transparència immaculada. L'Ajuntament, per la seva proximitat, pel Sarrovirenc, té de ser un punt de solucions, d'informació i un ajuntament té de ser obert al poble on tingui tot tipus de solucions a qui les vagi a buscar. Moltes gràcies. Senyor Orellana? Sí. A mi em direu quin tipus de model de municipi vull per Sant Esteve. Jo el model de municipi que vull per Sant Esteve és el que hi és. El tipus de municipi que està format per les persones que confronten tot aquest municipi. L'únic que tenim que fer és donar-li els recursos perquè es pugui millorar, perquè puguem ser un referent una altra vegada per sobre del referent que s'estan envoltant els municipis del costat. Hem de ser un municipi que en el Baix Llobregat se'ns tingui un cert respecte. Volem un municipi modern, sense semàfors, això ho tenim claríssim. No volem un creixement fins a 20.000 habitants. Volem un municipi amb la costura que actualment té. Volem la seguretat i la neteja siguin els nostres eixos primordials, equipaments amb els nostres joves, sales perquè ells puguin desenvolupar tota la seva ànima que tenen per descarregar. Moltes gràcies. Senyor Borrell? Sí, nosaltres parlant de model de municipi pensem que hi ha una tasca per fer que és important i que portem molts anys de retras, que és fer el Pla General de Sant Esteve Sarrovires. Aquest Pla General s'ha començat diverses vegades. Les darreres ocasions en què es va abordar es feien previsions de creixement fins a 16 o 18.000 habitants. Recordo que Convergència estava d'acord en aquell moment amb aquest creixement i aquest pla va quedar parat i pensem que ara és l'hora d'abordar-lo.
abordar-lo amb participació de tothom. Hem de pensar quin municipi volem d'aquí fins al 2030 i hem de veure si ha de créixer, amb quina mesura ha de créixer, que nosaltres considerem que poc, i per quins llocs ha de créixer. Apostem per la industrialització, com ja hem dit abans, i apostem pel que en diem la política dels 3/3, que en el següent apartat comentaré. Ens ho explica. Gràcies, senyor Galceran. Bé, només dir una cosa que estic totalment d'acord amb el que abans deia la Carme amb el tema dels municipis. Ja no som el 117, som el 110. Anem pujant rànquings de pitjor municipi endeutat i el 24 de tots els de Catalunya dels més endeutats. En quant a la d'Hisenda, que nosaltres això ho tenim molt estudiat. Dues coses. L'any 2010, quan es privatitza l'aigua, etc., escrits del senyor Carbonell dient que anaven bé, tenien superàvit, mai hi havia hagut dèficit, el dèficit ve en aquesta legislatura, per tant, aquí és quan venen i quan es tindrien que donar explicacions. El nostre municipi que volem és el municipi que ja havíem tingut i que havíem pujat, el municipi aquell, si us en recordeu alguns, que deia Sant Esteve en tots els 5 sentits, en tots els sentits, que era molt maco, que això també ha desaparegut, i que és el municipi que es tenien enveja molts municipis del costat, començant per Martorell, que fins i tot Martorell ens deia que érem el Pedralbes de Martorell, ja sé que és un eufemisme, etc., però que era així, era molt popular i tothom ho sap. Avui no som això, avui anem a Masquefa i Masquefa ha fet el nou ambulatori quan estava enrere nostre l'any 2005, quan jo vaig marxar. Si aneu a Abrera, veureu que Abrera ha acabat amb totes les seves deutes que tenien en aquesta legislatura i ja ha fet net. Si anem al Martorell ja no cal dir-ho perquè, evidentment, ens ha passat la mà per la cara, però és un municipi més gran. Sant Esteve ha quedat bastant a darrere. Ens ho explica en segona volta. El senyor Carbonell, tanca el torn. Bé, doncs, no, em sap molt greu la lleugeresa amb la que parlen de la degradació de Sant Esteve, bàsicament per atacar els sentiments dels veïns i veïnes, no? La veritat és que la fortalesa social que té Sant Esteve és innegable i així s'ha de reconèixer. El poble té un futur esplèndid i el model econòmic l'hem canviat precisament per substituir aquell model que es basava en el creixement residencial i que ara es basarà en la implantació, com deia, d'activitat important. En quant al model social, passa per mantenir les polítiques socials que nosaltres garantim. I deixeu-me dir una cosa, a mi els rànquings aquests no m'impressionen en absolut. També tenim bons rànquings en quant a inversió en despesa social i vol dir que 8.000 municipis segurament petits com el nostre, no tenen els equipaments que té Sant Esteve per dedicar-los a la seva població. Perquè amb la crítica que vostès fan, el que no podran és evitar discernir quin és el servei que cada un d'aquests equipaments presta a la gent que viu a Sant Esteve. Moltes gràcies, senyor Carbonell. Obrim la segona volta d'aquest bloc temàtic. Senyor Ripollès. Com seguim així, ens quedarem sense serveis. No n'hi hauran de serveis. Cada vegada n'estem perdent més. Ja no és qüestió de si jo vaig al rànquing tal, que si el 115, si el 110. Si el problema que hi ha aquí és que, no com a polític, com a ciutadà, si és que no s'està fent poble. No sé què, sincerament, no sé què esteu fent. Que si es deu, que si no es deu, que si no sé què. Però si estan tots els pobles d'aquí al voltant creixent. Nosaltres com a ciutadans cada vegada estem veient que tots els nostres serveis que tenim cada vegada empitjoren, però sin embargo cada vegada estem pagant més. Llavors un com a ciutadà no ho comprèn, dic jo cada vegada pago més, que tindré que millorar el servei i cada vegada el servei està empitjorant, no ho entenc això, anem endavant o anem enrere? Si anem enrere ja és qüestió d'agafeu i clarament ho digueu, més transparència, escolta, aquí falta això, on va això, qui paga això, però clar, això el poble no ho sap, cada vegada anem pitjor, el poble cada vegada va quedar pitjor, malament, i com segueix així, 4 anys més, i l'any que ve, d'aquí 4 anys, parlarem i no serem a 112, serem els primers. I aquí realment ningú fot res. Molta autocrítica, molt de tal i tal, però res. Ja està. I això és el que pensa cada ciutadà d'aquí. No tenen res clar, és que no hi ha transparència aquí. No ho sé ni jo, que estic aquí encara. Moltes gràcies, senyora Ralla. Segurament els 8.000 pobles que tenim darrere nostre, o davant, no sé com dir-ho, no tenen els equipaments que té Sant Esteve, però els equipaments que tenim a Sant Esteve s'estan deteriorant i com seguim així en uns anys no els tindrem. I segurament, si quan es van planificar aquests equipaments no s'haguessin fet amb deliris de grandesa, avui en dia tindríem tots els equipaments al poble acabats i no tindríem la ferralla que tenim aquí darrere o la tira de coses que tenim a mig del poble. Insisteixo, volem un municipi transparent, participatiu, del poble i pel poble.
Moltes gràcies. Senyor Devesa, el seu torn. Sí. Sí. La previsió, el més important és la previsió de cuidar el que tenim ara i procurar tirar endavant amb tot aquest tipus d'equipaments i aquests problemes que hi ha, vull dir que avui en dia es puguin solucionar d'alguna manera. Considero que les corporacions locals són de vital importància per a l'enfortiment de la cohesió territorial i convivència democràtica. Per això el compromís de l'Ajuntament amb enfortir i realitzar uns canvis de millora envers amb això, envers amb el compromís de millorar tot el que tenim actualment. Moltes gràcies. Senyor Orellana, el seu torn. Molt bé, què és el que volem? Un municipi plural que no discrimini ni per sexe, ni color, ni per la procedència de les persones. Sostenible, capaç de poder reciclar i generar la seva pròpia energia i els seus propis recursos. Reciclar, sobretot, és molt important reciclar. Però sobretot volem un municipi transparent, proper i, senyor Borrell, poder li molesta això que dic dels joves, però que cuidi els joves, que se'ls cuidi i que se'ls mimi, i que li donin feina, i que treballi no per ells, sinó amb ells. També contestar-li a la seva pregunta que deia vostè abans de que si jo no sabia si n'hi havia bonificació pel tema de deixalleria. Dic una bonificació de veritat, no una broma. Això és una broma el que n'hi ha a la deixalleria. Si ho comparem amb Barcelona, no en té res a veure. Jo estic parlant de veritat de bonificació. M'agradaria que em digués quantes vegades té que anar una persona a la deixalleria per poder tenir aquesta bonificació. Vostè diu que nosaltres estàvem a favor d'un municipi de 20.000 habitants. Clar, això aquí ho podem dir de tot. Puc dir jo també que vaig construir el Golden Gate. No passa res, és gratis i ho podem dir tot aquí. Però, senyor, vostè pensa realment que nosaltres vam votar a favor del pont? Perquè nosaltres vam votar en contra, Convergència va votar en contra. Jo estic en contra i el meu antecessor també estava en contra. No vull més parlar d'aquest tipus de temes perquè, ho he dit abans, vinc a parlar del meu llibre i considero que Sant Esteve està molt per sobre de tot això. Moltes gràcies, senyor Orellana. Senyor Borrell, no sé si li vol contestar. Sí, per al·lusions i molt ràpidament. La deixalleria, per la utilització de 6 cops hi ha un 10% de descompte i per 12 cops hi ha un 15% de descompte. A vostè li semblarà poc, però hi ha gent que ho aprofita i li sembla substanciós. Passen la pilota. Bé, coincideixo amb la senyora Rayo amb el tema del deute. Ella mateixa ha dit que nosaltres hem publicat quin era el deute. No l'hem amagat, perquè el deute no l'hem generat nosaltres. Ens l'hem trobat i nosaltres l'estem reduint. Per tant, aquí està el deute i això és una cosa heredada de la qual ningú ens pot culpar a nosaltres. Nosaltres hem fet sessions d'audiència, cosa que no s'havia fet anteriorment en cap de les legislatures des de l'any 83. Per tant, una certa transparència sobre els temes de pressupost, per exemple, no poden negar que hi ha sigut i que abans no hi era, almenys aquesta. Bé, jo abans els deia la política dels 3 terços. Nosaltres pensem en un municipi on hi hagi un terç de municipi amb dedicació industrial, un terç de municipi amb dedicació residencial i un terç de municipi amb dedicació d'espai natural i agrícola. Pensem que aquest és un model sostenible, pensem que la industrialització, el model d'industrialització i deixar el model de totxo, que sabem on ens ha portat, a uns ingressos que van haver-hi en un moment però que ara ens porten dèficits, hem d'abandonar aquell model i hem d'anar al model d'industrialització per tenir feina, llocs de treball i ingressos. Moltes gràcies, senyor Galceran. Sí, un model que amb això ja estem molt d'acord, perquè el model industrial és un model que vam començar nosaltres fa molts anys i per tant són paraules buides. A veure, jo crec que Sant Esteve ha de tenir un poble que, gràcies a la fortalesa que abans parlava, aquí efectivament a la seva gent, a les seves entitats, que també ve molt de lluny, però ha de tenir un poble que un poble per anar bé necessita tindre un exemple d'Ajuntament. Els ajuntaments i els seus equips de govern han de dir la veritat, no han d'enganyar, no es pot estar prometent. Ara farem el Pla General, quan ja el veu prometre, fa 4 anys, perquè ell anava en el programa, ja hi anava, i perquè s'ha aprovat inicialment del 2005, quan Massalló. Mira, si han passat 9 anys i pico i no heu fotut res. Hem anat fent coses puntuals i sectorials.
no... Si diem una cosa i quan entrem al govern en fem una altra, això és la degeneració de la política més gran que hi ha. No es pot dir llavors que ara per responsabilitat ja haig de votar-hi a favor. No senyor, hem de mantenir els principis d'allò que es vol fer, perquè ser d'esquerres és molt important. Vol dir tindre uns principis progressistes, no abandonar-los quan convé perquè llavors ens cobrem de la cadira. Per tant, els pobles el primer que han de fer és tindre l'exemple en el seu ajuntament. I aquest ajuntament no ha donat exemple de la continuïtat. I per això hi ha una degradació. I aquesta degradació que hi ha en els serveis és una degradació de tots nivells perquè ve de la degradació del govern municipal. No n'hi ha prou en dir que taparem forats. Hi ha d'haver una política planificada que no hi és, que no s'ha fet i que s'ha de fer, evidentment, entre tots. S'ha fet i es fa només a pedaços. I per això es va malament i en general es degrada. I per això els pobles del costat ens estan passant la mà per la cara i nosaltres estem quedant per darrere. Aquesta és la veritat. Queda clar, senyor Galceran. Senyor Carbonell, per tancar aquest últim bloc. Gràcies. Sí, a mi m'ha correspost trobar aquest canvi de model i posar-lo en marxa. No ha estat fàcil en aquests 8 anys d'una crisi important. No em serveix que parlem d'Abrera o Martorell, pobles que tenen un potencial econòmic d'una magnitud que no es pot comparar amb Sant Esteve. Ara bé, nosaltres volem treballar per estar en aquestes xifres i és el que estem fent. M'ha correspost i crec que la feina està feta. Dit això, m'agradaria fer referència, amb el poc temps que tindré, per parlar de 2 equipaments que crec que són els que hem de completar en aquest proper mandat. Un és l'Institut, acabar les aules de batxillerat. En aquest moment el Partit Socialista té pendent una resposta parlamentària que marqui un calendari clar d'execució d'aquestes obres, perquè si no és evident que caldrà emprendre accions a les quals nosaltres ens hi sumarem, accions ja de tipus cívic. I després el fòrum. El fòrum va parar el 2009, això és prou conegut. En el moment en què estava parat havia tingut un sobrecost per problemes de fonamentació que havien superat el $1.000.000 i davant la falta d'execució d'alguns romanents que estaven implicats en el seu finançament els vam parar. En aquest moment estem estudiant un pla d'usos i una reducció del cost de l'obra amb la Diputació que ens permetin poder-lo acabar en l'any 2017. I aquest és el meu compromís, que en l'any 2017 el Fòrum Jove, recordem, estigui a l'accés de la població dels joves per poder dedicar-lo com a espai que puguin autogestionar i també dedicat a la cultura. Moltes gràcies. Hem tancat ja els 4 blocs temàtics que teníem plantejats i que vam acordar. I ara ja entrem en els darrers minuts del programa, així que és el torn de conclusions. Disposen de mig minut per fer les seves intervencions. Si es volen adreçar directament als sarrovirencs per demanar que els facin confiança el proper diumenge. Senyor Ripollès, és el seu torn. La seva càmera és aquella. Hola. Sant Esteve és l'hora del canvi, no de tanta parafernàlia. És l'hora de fer poble. Som ciutadans com el poble i buscarem el mateix que tu. Si nosaltres hem donat el pas, tu també el pots donar-lo. Vota Locos por Sanes i ens deixarem la pell, perquè siguem un municipi en progrés i no en decadència. Moltes gràcies, senyora Rallo. Gràcies. Les persones que formem part de la candidatura d'Esquerra de Sant Esteve són gent compromesa amb el nostre municipi i no estem disposades a quedar-nos assegudes mentre el municipi es va deteriorant. La gent d'Esquerra som l'alternativa a la forma de fer política que hi ha hagut aquests darrers anys a Sant Esteve. I estem convençuts que si ens doneu el vostre suport farem un nou Sant Esteve transparent, participatiu i amb igualtat d'oportunitats per tothom. El dia 24, vota Nou Sant Esteve, vota Esquerra. Moltes gràcies, senyor Devesa. Bueno, doncs dir que jo sempre he estat de banda del poble, amb ajudar-lo, amb que tothom que s'ha acostat i m'ha demanat qualsevol cosa, jo l'he ofert per el que sigui i seguiré intentant-ho amb tots els meus mitjans, amb totes les meves ganes i, bueno, donar les gràcies a Sant Esteve per l'acollida i res més. Moltes gràcies. Senyor Orellana. Sí, Bernat Orellana no és només un nom. Bernat Orellana no és només una persona. Bernat Orellana és un equip de persones al servei de persones. Un equip de gent jove, preparada i honesta. Volem fer una crida a tots aquells convergents que quan arriben les eleccions parlamentàries voten Convergència. Us demanem que ens fem costat, perquè si es feu costat podrem canviar el rumb d'aquest consistori. Amb els mateixos resultats tindríem majoria. Necessitem la vostra ajuda. Voteu Convergència i Unió. Moltes gràcies, senyor Borrell. Bé, aquests últims 4 anys entenc que hem posat el tren sobre les vies i està ben encarrilat.
Hem donat estabilitat en uns temps molt difícils. Hem demostrat amb fets la bona gestió i la capacitat de diàleg. Tenim un magnífic equip per aconseguir un municipi fort, base d'un país que serà allò que els seus ciutadans vulguin que sigui. El nostre eslògan és amb entesa tots avancem. Estem convençuts que amb el vostre recolzament avançarem. Moltes gràcies, senyor Galceran. Sí, moltes gràcies. Doncs nosaltres, des d'Ara Sant Esteve, com a partit purament local i de gent transversal, aportem l'experiència i, sobretot, la gent nova i preparada, que ja han estat aquests 4 anys, que jo crec que són dels més preparats que hi ha en aquest municipi participant activament, i a més entenem que si volem que el poble, que és el que vol la gent, torni a funcionar, torni a anar bé, tornar a progressar, a més, tornar a trobar aquell caliu i aquella manera de fer, que és la manera on a la gent se li donava tota l'espenta, malgrat les iniciatives municipals, tornem a créixer i no es torni a malbaratar els diners del poble, evidentment, ara Sant Esteve és una garantia. Moltes gràcies, senyor Carbonell. Bé, Sant Esteve té molt futur. La tasca dels últims anys s'ha orientat a deixar-la en les millors condicions possibles per poder aprofitar ara aquesta etapa de millora econòmica que se'ns presenta. Seran 4 anys en els quals podrem recuperar la nostra fortalesa econòmica i dedicar aquests recursos a la millora dels carrers, a la millora dels serveis, a la millora també dels serveis socials, a seguir-los encara potenciant més. És una tasca, la que tenim per davant, que m'apassiona i que m'il·lusiona i per la que agrairia que em continuéssiu donant el vostre suport. Per tant, per poder governar amb estabilitat, per poder assolir aquests resultats, us demano que em manteniu la vostra confiança i em doneu el vostre vot el proper diumenge. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Senyors, senyora, hem acabat el temps. Sabem que han quedat moltes qüestions sobre la taula, però hem exhaurit els minuts que teníem acordats. Agrair-los una vegada més la seva participació i felicitar-los, he de dir, pel to del debat. Només em resta desitjar-los molta sort a tots el proper diumenge, dia 24, i dir-los que des de Ràdio TV10 estarem atents a l'evolució de la jornada electoral i els informarem puntualment del que succeeixi. Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Gràcies.